Adri, tota la gent aquí ressalta la reacció de l'equip després d'anar 4-0 baix i acabar un 4-3 amb molta vida de cara al segon partit. Sí, al final hem cregut, a la mitja part el míster ens ha tranquil·litzat una mica, que hem sortit una mica nerviosos, i a la mitja part, com t'he dit, hem arreglat 4 coses tàctiques, ens hem calmat, hem sortit a la segona part més a disfrutar i hem tret un bon resultat. El penal? Al final del matí en Julián m'ha ensenyat uns vídeos de l'Amrabat i del que m'ha xutat, que no sé ni com es diu, i sabia que es tirava creuades i res, l'he aguantat, és una loteria als penaltis i mira, m'he tirat al lloc on ha anat la pilota. Tota la il·lusió de cara al dijous vinent? Sí, al final a Andorra crec que hem tret bons resultats amb equips grans. L'any passat contra el de l'Escòcia i Hibernian vam guanyar 2-1. Aquest any hem tret un bon resultat contra el Vélez. Aviam què ens espera el dijous que ve amb aquesta gent. Sasha, d'un 4-0 que semblava lapidari a un 4-3 amb molta esperança. No? Sí, hem canviat algunes coses a la mitja part. Després també s'ha canviat el sistema i bueno, crec que com a equip hem millorat i hem aconseguit passar d'un possible 5-0 amb el penal en contra a acabar el 4-3, que per nosaltres és una fita històrica i que volem més. Ha tingut a més ahir als peus l'oportunitat de marcar un penal, com grafiques aquest moment? Pues la veritat que meravellós, la sensació de la pressió del públic, la intenció de tirar un costat i fer-la, doncs molt bonic, i a part que li ha donat vida, mai millor dit, a l'equip, i això ens val per afrontar encara millor el partit de tornada i tenir aquests 3 gols que hem fet aquí a un estadi com aquest. Pues la il·lusió és màxima, per nosaltres és una fita històrica, hem jugat contra clubs semblants en quant a entitat com el Cluj o l'Hibernian i no hem estat a aquesta alçada, la veritat. Ens motiva moltíssim, tenim més ganes i no ens posem sostre. Després hi ha la realitat de la diferència dels equips, pressupostos, història, però avui hem demostrat que el futbol avui en dia, com ens ha dit el míster, tot està molt més igualat del que creiem.